de qualitat! Sanitat pública i de qualitat! Sanitat pública i de qualitat! La millor! Condicions dignes! Per cuidar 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 millor! No, no, no! Alternativa! Avall, dimissió! Avall, dimissió! Avall, dimissió! Això s'hi suma l'incompliment constant dels acords de la mesa sectorial, alguns dels quals la nostra organització ja no va signar. Situació absolutament escandalosa per a un servei públic. Pel que fa al pacte de la bossa de treball, el tracte cap al personal eventual és indigne. Incompliment reiterat de les dates de publicació, vulneració de l'ordre de puntuació i contractacions a dit basades en criteris arbitraris.